Hola, soc Jordi Illa Garcia. Soc actor de la revista L'Emetriu i estic fent entrevista a l'autor Josep Català. El doctor Josep Català és un metge, és el periodista en ginecologia. També ha sigut metge de Centre Mèdic Barcelona Blau de la Fundació Catalana Síndrome de Down. Hola, doctor. Hola, ¿qué tal? ¿Qué es la ginecología? Mira, la ginecologia, per fer-ho entenedor, és l'especialitat que tracta les malalties de la dona. Tot i des dels genitals, la mama, tot. I, a més, es cuida de la prevenció de la malaltia, que això és molt important. Fixa't que nosaltres som uns metges que visitem les senyores des de que són molt joves fins que són molt grans. És una especialitat de tota la vida. I què fem? Tractem tumors, tractem infeccions, tractem mal funcionaments. Però, a més d'això, que això seria la ginecologia, a més, la nostra especialitat té un altre vessant, que és l'obstetrícia, que és el control de l'embarassada i del part. I, a més, té altres aspectes, com són els que formen part de la reproducció. La infertilitat, quan els hi costa quedar embarassades, etcètera, etcètera. En conjunt, per resumir-ho, seria més o menys això. Vale. ¿Y ya alguna malaltia usual en dones amb síndrome de Down? Mira, jo porto aquí, em sembla que són més de 30 anys, perquè he perdut una mica el compte, i diríem que les malalties que tenen les noies Down, o les dones Down, són en principi les mateixes que té la resta de dones. Pot haver-hi alguna malaltia influïda per algun aspecte que acompanya a vegades a la síndrome de Down, com pot ser un mal funcionament tiroïdeu, que pot influir una regla, però en conjunt les malalties venen a ser les mateixes. Vale. Hi ha moltes dones en situació de discapacitat intel·lectual que són estigmatitzades sense consentiments a Espanya. Mira, és cert, anys enrere, ja parlo d'anys, bastants anys enrere, eren els pares o els tutors els que habitualment prenien la decisió. I en aquell moment s'entenia així i era comprensible, donada la seva preocupació, diríem, en fi, per un possible embaràs o per una malaltia que pogués tenir la dona, no? La noia.
Actualment, i respectant la llei que protegeix les persones amb un grau de discapacitat en general, cal l'acceptació de la pròpia persona per prendre la decisió d'esterilitzar. O sigui, sempre, sempre, per realitzar, per realitzar, diríem, l'opinió final de la persona afecta. Llavors, això significa passar per una sèrie, diríem, de passes, com és, hi ha d'haver també la conformitat de, diríem, del psicòleg, evidentment, la de la pròpia persona, la del ginecòleg, i finalment tindrà de ser el jutge el que determina això. Sí, vale. Al llarg de la seva carrera, entrés a moltes dones amb síndrome de Down, víctimes i violència. Mira, aquesta consulta, si és com a tal, jo pràcticament no n'he tingut, no n'he vist. Probablement perquè en aquests casos, si realment els pares o els tutors detecten que hi pot haver hagut això, probablement anirà a algun dels centres, diríem, de referència, com és el Clínic o altres centres que es dediquen més en això. Però jo, personalment, és una consulta que pràcticament no he tingut mai. Vale. Quins records vindran de seu pas pel Centre Mèdic Barcelona Dau? Com va arribar a treballar aquí? Mira, de records molts, molts, perquè és clar, són molts anys. Com vaig arribar aquí? Hi havia, va estar aquí molt temps de director mèdic el doctor Agustí Serés, que treballàvem junts a l'Hospital Clínic. Sí. I ell un dia em va comentar que estàvem buscant un ginecòleg per entrar a formar part, diríem, de l'equip de col·laboradors de la Fundació Down, i em va dir de parlar amb la senyora Montse Trueta. I aquí va començar. I vaig venir aquí i ja vam quedar en que a partir de llavors ja em vaig incorporar. Fins ara, que fa poc vaig ser. Els records, home, records molts. I bàsicament és d'un important grup de persones i professionals dedicats en cos i ànima a la millora de la qualitat de vida de les persones amb síndrome de Down. I que han lograt un reconeixement d'aquestes persones possibilitant el desenvolupament personal, social, laboral i de la seva salut. Sí. Fent-les visibles i treballant per la seva incorporació a la societat de la que formem part tots. I ha sigut un goig per mi poder col·laborar en aquesta organització, i m'agradaria expressar el meu reconeixement a totes les persones, a la senyora Toreta, a la senyora Trias, a tots els que d'alguna forma han format part de tota aquesta organització. Què ha après de treure ja amb persones amb síndrome de Down? Mira, he après primer a respectar-les des del coneixement i la relació amb elles. Persones amb una sensibilitat especial des de molts diferents aspectes personals
relacionals, socials i també, en el meu cas, sexuals, perquè és el que afecta a la meva especialitat. Sí. Però, en fi, moltes coses hi ha pres. Vale. Com has vist evolució de la medicina mentre treballava? Mira, amb més de 50 anys d'activitat professional, fa més de 50 anys que soc metge, imagina la de coses que han canviat. Jo, quan visitava alguna dona embarassada, llavors escoltava una espècie de trompeteta sobre la panxa de la dona. Això ara ja ho tinc, però com a record. Això què vol dir? Imagina el que ha canviat des d'aquesta auscultació fins ara que tenim els aparells, aparells que poden controlar el fetus dintre la panxa de la dona, sí, fins i tot a distància. Això ha sigut un exemple. Què ha sigut per nosaltres molt important? L'ecografia. Què ha sigut molt important? Tot el que fa referència al diagnòstic per la imatge, les ressonàncies, els tacs. Esclar, tot això ens ha ajudat absolutament a treballar des d'una altra perspectiva. Jo diria que realment, o sigui, ha sigut una evolució molt positiva, molt important i ben utilitzat, ens ajuda molt a la pràctica diària. Vale. Encara hi ha menys que diuen que la síndrome de Down és una malaltia. Quin opinió té al respecte? Mira, jo crec que cada cop, Jordi, cada cop jo espero i desitjo que hi hagi menys metges que parlin així. O sigui, que tractin així el problema. Evidentment que el fet d'haver treballat jo en col·laboració amb la Fundació fa que la meva visió sobre aquest tema sigui molt més oberta, molt més ric. La visió és molt més rica, molt més respectuosa, valorant totes les perspectives i iniciatives que afavoreixen la incorporació definitiva de les persones amb síndrome de Down en el rol social que li correspon. I, per tant, jo espero que, en fi, que tots els metges sapiguem comportar-nos com cal des d'aquest punt de vista. Com ets la revista digital 21-21, quina és l'opinió en ti? Mira, ja ho dic, la veritat és que no la coneixia, però ara la coneixo. Ara sí que la coneixo. I em sembla molt interessant. I em sembla que va bé que hi hagi, diríem, persones que es dediquin, doncs, diríem, a buscar opinions i a donar informació, tot el relacionat amb el tema aquest que ens toca, no? A mi, des de l'algú, ha fet molta il·lusió poder reflexionar sobre aquests temes que m'has preguntat fins ara. I trobo molt interessant, doncs, seguir treballant per aquesta revista. Vale, pues jo vull dir moltes gràcies per l'entrevista i fins i aviat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.